no ho ha estat del tot. I aquesta recopilació es titula Resilience, o sigui, recuperació, capacitat de recuperació, que és el que volem també des d'aquí mostrar a tota la gent que s'està veient i escoltant, no? Aquesta capacitat de reacció i de recuperació que tenen les famílies i els nens malalts. Escolteu un fragment d'aquest sí. Resilience. Sí. Resilience, l'he dit bé? Resilience. És el nom de la recopilació. Resilience. Dintre d'aquesta recopilació hi ha diferents artistes, com Nudeb, per exemple, l'àlies que fa servir en David Espinar, o Namdisco, per exemple, o Chusoler. En definitiva, com deia, el Cesella ha creat una família dintre de la seva factoria. I dintre d'aquesta família doncs, conviuen diferents estils, tots ells relacionats amb el deep techno, el deep més melòdic, el house més melòdic. Entrem disc, entrem tema des d'aquí per escoltar una miqueta aquest nou projecte que ens presenta el Xavi. L'escoltem, res, un minutet, dos minutets i seguim parlant. Sí, i tant. Som-hi. Aquí estava una miqueta d'aquesta proposta que ens presenta Xavi, que és el Resilience. Costa una mica de pronunciar. Sí, és que la paraula té tela, eh? Resiliència. Resilience de Resilience. Xavi Yasu. De fet, no posis els dits a sobre, perquè ai, aquest és el regal que us porto jo. Ai. Fa res, uns minuts parlava el Mike Platines de la música en digital. Sí. Aquest treball sortirà només en digital, en plataformes digitals, o sigui, no té suport físic. Encara que existeixen els cassets, els vinils, els CDs, ja són suports que queden una mica en el record i encara que es mantinguin en un bon nivell de vendes, no és el format més habitual. La gent ja escolta música en digital, en les plataformes. Correcte. Això surt a la venda el dia 28. Ja es pot fer la prereserva a Beatport. I el que jo us he portat és aquesta impressió de caràtula, que us deixaré signada. Sé que no té molt de valor. Com que no té valor? Però el gran Xavi Yasu... Per nosaltres... I la seva signatura aquí plasmada... Per la... Jo crec que té més que valor. Per la família de Deep Skyline, i sí, per mi, evidentment, és un detall i un honor participar dintre d'aquesta col·lecta que esteu fent d'objectes carismàtics, eh? Això sí que és història. Se'n va el temps, tenim molt poc temps, com ja saps. Una última cosa, i és avançar a la nostra audiència que Xavi Yasu properament estrenarà espai aquí a Digital Hits. No. Sí, senyor. Sí. ¿Qué me dices? ¿En serio? Vull dir, en serio has aconseguit que Xavi Yasu estigui a Digital Hits? Assuma a la casa. A veure, jo he vingut a signar el contracte avui. No sé si és el millor moment per fer-ho, perquè semblava... Roc Boronat és com el cap de Roc Boronat, eh? La cua que teniu aquí fora. Direcció és aquella porta a la dreta. Mira, anem a comprar un energètico, perquè
No ho sé, no ho sé. No puc amb la meva vida. Llavors, què necessiteu? Nosaltres necessitem que els migdies es converteixin amb la veu màgica del Xavi, amb la sabidoria, amb tota aquesta visió que tens tu d'aquest negoci de la música, i especialment necessitem que tornis a crear una ràdio. Que creguis amb una ràdio petita, amb una cadena de 8 puestos, de 8 FMs, que amb molt esforç, amb molt sacrifici, amb una lluita constant, hem aconseguit, doncs, primer els propietaris de la ràdio, que porten 6 anys, doncs, pencant moltíssim per tenir el que tenen, i nosaltres, doncs, amb una lluita constant per aconseguir el que estem aconseguint, que, bueno, una prova evident és el que està passant avui. Sí, a veure, amb els grans projectes van començar sent petits projectes. Igual que les persones, no? Sí, igual. No, però fixa't, no sé, Apple, Facebook, van ser projectes, fins i tot, molts d'ells. Has apuntat una mica fort, perquè si arribem a Apple i Facebook... No, a veure, són exemples. Eres divisionari número uno. Són exemples. Però el Xavi aportarà, a part de la calidesa, professionalitat i aquest grau de sabidoria que té, aportarà aquest ritme, no?, que dic jo. Aquest ritme que ha anat bé, posar la paraula. Aquest ritme que no tenim ara, no? O sigui... La Wikipedia musical la tindrem a casa. Exactament. No, i que a més, tota la part que tenim, no?, del Digital Hits Premium, on estan tots els internacionals, hòstia, allà se'n pot treure molt més suc si rasca, que ara no hi estem rascant, tampoc.